Hola, benvinguts, com esteu? Avui volia investigar com quedarà el moviment independentista després de la pandèmia del coronavirus. Però abans d'entrar en matèria, volia aturar-me un moment a veure com el nacionalisme espanyol, al principi de la pandèmia, quan vam deixar de parlar d'altres temes inclòs de Catalunya i ens vam centrar en el virus, va somiar que potser havia arribat el moment que l'independentisme s'acabaria diluint. I això ho podem veure, per exemple, en articles com aquest, La pandèmia que devora el procés. Però aquest tipus de premonicions no són noves d'ara, perquè des del principi del procés independentista, cada vegada que el moviment ha tingut alguna dificultat, el nacionalisme espanyol s'ha afanyat a dir que la mort de l'independentisme era imminent i ho podem veure, per exemple, en aquest recull d'articles que us he preparat. Però podem pensar que l'independentisme, després del Covid-19, decreixerà o fins i tot desapareixerà? Bé, si els motius que portaven a molts catalans i catalanes a sentir-se profundament insatisfets dins de l'estat espanyol no han desaparegut, per què hem de pensar que l'independentisme perdrà suport? A més, no estem parlant d'una porció petita de la societat catalana que, si li traiem l'altaveu, doncs ja no es faran escoltar, sinó que és una gran part de la societat catalana, fins i tot potser la majoria, i per tant els seus anhels i les seves preocupacions seguiran formant part de l'arena política, ens agradi o no ens agradi. Però anem a veure com ha sigut la gestió del govern espanyol, del Partit Socialista i de Podemos, que s'anomenen el govern més progressista de la història, respecte a la pandèmia del coronavirus. Doncs des del principi hem pogut veure un plantejament que seria molt semblant al que podria fer un govern de dretes. I això ho podem veure en els debats parlamentaris perquè l'oposició de dretes volia criticar el govern, però no trobava la manera perquè no tenia un plantejament de fons gaire diferent del que estaven aplicant. I per tant s'havien d'agafar doncs, de manera una mica mesquina a errors que havien pogut cometre en la gestió, com les mascaretes o els tests. I sí que és veritat que ara l'oposició de dretes i especialment l'extrema dreta estan intentant crear moviments de desestabilització per atacar el govern i fins i tot intentar que pugui caure. Però anem a analitzar la gestió del govern espanyol pel que fa a la crisi en quatre punts. El primer és que hi ha hagut un reflex autoritari de centralització sense consultar amb les autonomies, s'ha imposat, i per tant hi ha hagut una desautorització del sistema d'autonomies que és, per cert, una de les propostes del partit Vox, perquè ha semblat més aviat que això de les autonomies s'hi havia arribat perquè Catalunya, el País Basc i Galícia havien exigit o demanat tenir autogovern, llavors s'ha fet una descentralització per tothom, autonomies per tothom, café para todos, però que quan ha arribat una crisi important, doncs no es creu que aquest sistema pugui funcionar i es pensa més aviat en centralitzar a Madrid. I, a més, potser el que s'hagués hagut de fer és tot el contrari, perquè si realment tens un sistema de salut repartit per tot el territori, doncs llavors, amb una mica de coordinació i ajuda, pots tenir actuacions molt ràpides i locals, i, en canvi, el que s'ha fet és centralitzar a Madrid en un Ministeri de la Salut que, durant els últims 30-40 anys, no ha fet aquesta feina, perquè l'han fet les autonomies. Llavors, en un moment de pandèmia que has de prendre decisions ràpides i decisions importants, tens un ministeri que ha de coordinar la salut per 48 milions d'habitants, amb diferències regionals molt diferents, i llavors hi ha hagut massa informació, s'ha saturat, s'ha desbordat i ha pres decisions tard, malament i amb alguns errors. I això potser és el que ha fet que tinguem a l'estat espanyol una de les tasses de mortalitat per milió d'habitants més altes del món. A més, mirem com s'ha fet la gestió de les decisions. El dissabte es reunia el Consell de Ministres, prenia les decisions, i el diumenge el president del govern es reunia amb els presidents de les autonomies i els hi transmetia les decisions ja preses i no hi havia res més a decidir. Fixeu-vos que diferent de, per exemple, Alemanya, on la Merkel es reunia amb els 16 presidents dels lands, analitzaven la situació, prenien decisions i inclús les acabaven aplicant de manera diferenciada cada land segons la casuística de cada land. Això realment és el federalisme. Després, un segon punt és el patriotisme d'arrel doncs, espanyolista
que s'ha fet servir de este virus lo paramos unidos, unidos con mando único centralizado en Madrid, clar. I això de lo paramos unidos sona més a que era un eslògan contra la independència de Catalunya que no pel que fa a la pandèmia d'un virus que doncs, són altre tipus de mesures les que s'han de prendre, no? A més, s'ha fet ús de la figura del rei, de la monarquia, i a Catalunya no agrada gaire això perquè som més aviat republicans i, a més, no ens agrada d'on prové aquesta monarquia. I també s'ha fet ús intensiu de l'exèrcit espanyol, que a Catalunya tampoc agrada per la història que ha tingut aquest exèrcit de repressió de la població. I, a més, som una terra doncs, que hi ha una forta arrel antimilitarista amb tota la lluita dels joves objectors i sobretot els insubmisos, doncs, i per tant no ens agrada que es desplegui l'exèrcit espanyol pels nostres carrers per fer tasques de desinfecció. I pensem que això ho podria fer més aviat personal especialitzat del cada lloc sense haver de portar l'exèrcit de no sé on. I després en l'estratègia comunicativa, perquè en els primers 43 dies cada dia es feia una roda de premsa i en aquesta sempre hi havia un militar, un policia nacional i un guàrdia civil parlant-nos contínuament que estàvem en guerra, que tots érem soldats, que sin novedad en el frente, amb un plantejament que no l'hem vist a la Unió Europea ni a cap altre país del món perquè té connotacions que recorden més aviat a règims autoritaris o fins i tot a dictadures. Després hi ha un tercer punt, que en aquest tipus de crisis com la pandèmia, a vegades cal prioritzar la salut o l'economia, i aquest govern d'esquerres ha prioritzat sempre l'economia per sobre de la salut, quan, per exemple, no va voler decretar un confinament total per no perjudicar l'economia, però quan hi havia masses morts, al final ho va fer, però aquest estat es va desconfinar ràpidament i ara estem tornant-nos a desconfinar també per no perjudicar l'economia. I aquest és un plantejament que l'hagués pogut fer igualment un govern de dretes. Fins i tot el partit de centre-dreta català proposava de fer el contrari i prioritzar la salut mentre la pandèmia estava fora de control per atendre l'economia més endavant quan fos possible. Sí que és veritat que el govern espanyol ha fet dues mesures que no serien de dretes, sinó que més aviat serien d'esquerres, tot i que són pal·liatives només, que serien els ERTOs per passar diners als treballadors que no han pogut anar a treballar i també l'ingrés mínim vital per ajudar les poblacions més vulnerables. Tot i que els diners dels ERTOs no estan arribant i hi ha bastant malestar, però en tot cas això serien dues bones propostes. I després hi ha una proposta molt interessant que està fent el partit Podemos, que està al govern, que diu que voldria gravar les rentes més altes de l'Estat per tenir diners per poder fer la reconstrucció després de la pandèmia. Tot i que aquesta mesura, que estaria molt bé, m'imagino que no serà possible d'aplicar. Després hi ha un quart punt, que és que Madrid era el centre de contagi de la pandèmia a tot l'Estat espanyol i no es va voler tancar Madrid. Llavors el que ha acabat passant és que s'ha contagiat el virus per tot el territori, inclús per zones que tenen densitat de població molt baixa. I quan no volien confinar Madrid, i ells ens hauran d'explicar per què, Catalunya sí va voler confinar-se per no contagiar-se de Madrid i perquè també era un segon focus de contagi i així no contagiar altres zones, però es va dir que de cap manera Catalunya es podia confinar perquè els hi semblava que seria com una mena d'independència de facto. I, a més, a veure si la Generalitat gestionava la crisi millor que el govern espanyol, com va passar amb els atemptats de Barcelona. I, a més, el govern català va entrar en la polèmica dient que en una Catalunya independent hi hagués hagut menys morts. Que per què no? Per què ha de gestionar millor Madrid que Catalunya? Però és que el tema no és aquest, el tema no és qui ho gestionarà millor, sinó que Catalunya es vol poder autogestionar. Estem preparats, sabem que podem fer-ho i faríem encerts i també faríem errors, com ha fet el govern central. Però per Catalunya és molt important autogovernar-se i ja veiem que això, en aquesta manera de concebre l'Estat espanyol, no és possible ni amb la dreta ni amb l'esquerra. I després hi ha un punt que no té a veure amb el govern central de torn, sinó que té a veure amb el sistema judicial. I el Tribunal Suprem no va voler autoritzar que els presos independentistes poguessin sortir durant la pandèmia temporalment per no contagiar-se amb el virus, com era la proposta de l'Organització Mundial de la Salut, perquè van dir no, aquests presos han d'estar a la presó i no es podran acollir a aquesta mesura com si s'han pogut acollir altres presos.
I per tant, pels independentistes, això és doblement injust, perquè aquestes persones ja no haurien d'estar a la presó. El que van fer va ser fer un referèndum, i un referèndum no està penat per la llei, simplement va ser que el Tribunal Constitucional va dir que no es podia fer, i llavors ells van desobeir. Però la desobediència té una pena com a màxim d'un any i ja no entres a presó. I en canvi a aquestes persones se'ls han posat penes de 8 a 13 anys. Amb la qual veiem que hi ha una prevaricació judicial, un ús de la justícia contra la política, que va derrocar el govern català. I que precisament veiem que ara l'extrema dreta està intentant aquesta mateixa tècnica per derrocar el govern espanyol, acusant-los a través de la justícia, doncs, de la mortaldat que hi ha hagut amb la pandèmia. Per tant, i resumint, crec que els catalans contraris a la independència de Catalunya ho seguiran sent després de la pandèmia, però com ens poden voler convèncer els catalans independentistes quan ells mateixos també veuen que hi ha un estat molt centralitzador, que utilitza l'exèrcit, que és proper a la monarquia, que prevarica judicialment i que té massa extrema dreta? Doncs crec que ho tindran molt difícil. Per això em sembla que el moviment independentista seguirà, a més, seguirà més fort encara que abans i segurament generarà adhesió amb més persones. I si us ha agradat aquest vídeo, doncs aquí ho deixem i ens podem veure en el següent. Adeu!